Bon dia a tothom, com sempre gràcies als periodistes, a la gent de la premsa que veniu i que podeu que cobriu aquestes rodes de premsa en les quals, com vam explicar des del primer dia, volem fer difusió d'aquests treballs de recerca que es fan al nostre territori, que moltes vegades són desconeguts i que és bo que arribin a la gent i que sàpiguin que hi ha investigadors, que hi ha gent que està treballant per la seva salut, que està treballant en investigació en l'àmbit de la salut i que cal que ho sapiguem tots, perquè és veritat que els tenim i a vegades no valorem allò que s'està fent des del territori, ho vam explicar el primer dia i continuem doncs en aquestes presentacions. Avui justament tinc aquí al meu costat, en primer lloc, l'Albert Majona, el diputat de Salut, que ens farà també unes paraules, però el doctor Joan Fibla, tinc aquí al costat, que és investigador del grup de recerca sobre genètica de malalties complexes de la Universitat de Lleida i de l'IRB Lleida, i que juntament amb el doctor Òscar Lao, del Centre Nacional d'Anàlisi Genòmica, ha liderat una investigació sobre la diversitat genètica de les poblacions humanes dels territoris del Pirineu català. Aquesta vegada podeu veure que, així com les altres sessions o les altres rodes de premsa que us hem explicat, treballs d'investigació anaven molt adreçats directament a temes de solucionar problemes concrets de salut. En aquest cas, una investigació també molt important, però que va més adreçada a fer un estudi sobre la diversitat genètica. I això no vol dir, evidentment, que té implicacions en l'àmbit de la salut, i moltíssimes, com segurament ens explicaran, però ens permet això, establir perfils genètics poblacionals en un àmbit molt concret, en aquest cas, com és el nostre Pirineu, i que també permetrà, evidentment, evolucionar en la investigació en certes malalties, en malalties comunes o malalties sobre patologies del càncer, malalties coronàries, diabetis, tot allò que ens pugui portar aquesta investigació. Doncs, sense més, passo la paraula al diputat de Salut, l'Albert Majona. Sí. Bé, no, escolteu, per part meva només simplement, ja amb la presentació que ha fet el president, doncs ja està bé, fer una ressenya de les entitats i persones que han estat treballant en aquest àmbit. Per la Universitat de Lleida, el doctor Joan Fibla, que el tenim aquí present, i la doctora Marina Laplana. Per la Universitat de Barcelona, el doctor Pedro Moral i el doctor Miquel Àngel Martín. I pel Centre Nacional d'Anàlisis de Genòmica, el doctor Òscar Lau i el Iago Maceda. Llavors hi han participat tot un grup de centres hospitalaris que tenen relació amb la part muntanyenca del Pirineu, com són l'Hospital Sant Bernabé de Berga, la Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa, l'Hospital de Capdevànol, Hospital Comarcal del Ripollès, la Fundació Sant Hospital de la Seu d'Urgell i l'Hospital Comarcal del Pallars. I ara em comentava el doctor que els ha quedat pendent per un tema que tenim molta feina, el tema de poder haver pogut fer l'Hospital de l'Aran. D'acord, doncs sense més, només agrair al doctor la seva presència i quan vulgui. Sí. Bé, molt bon dia i, en primer lloc, gràcies a la Diputació per donar-me l'oportunitat de presentar aquest projecte i aquesta línia de treball, i gràcies a vosaltres per l'interès que mostreu en la feina que s'està fent. Tal com s'ha dit, vull remarcar primer que es tracta d'un projecte multicèntric en el qual hem estat implicats Lleida com a capdavanters davant d'aquest projecte, però també la Universitat de Barcelona i el Centre de Regulació Genòmica, que en aquest sentit doncs estan fent una tasca importantíssima. D'acord? Vull dir que aquest és un projecte que ja porta uns quants anys funcionant, i vull remarcar que ha sigut gràcies al suport econòmic de la Diputació que hem pogut donar-li l'empenta, que esperem sigui ja la definitiva, per concloure i obtenir els resultats que creiem són força interessants del nostre estudi. D'acord? Com bé diu el projecte, li hem denominat GenPIR, una miqueta el seu logotip, en el qual el que volem o el que hem pretès és caracteritzar la diversitat genètica que hi ha en les comarques del Pirineu. D'acord? I una primera qüestió que ens podem preguntar és per què el Pirineu? I el Pirineu és molt interessant des d'una perspectiva d'estudis de genètica, perquè és una població aïllada, amb unes restriccions geogràfiques importants i, sobretot, de la qual tenim una informació històrica i molt ben documentada que ens ha de permetre relacionar aspectes històrics, migracions, aquests elements amb els perfils genètics que puguem obtenir. D'acord? Per tant, la població del Pirineu en el context de les poblacions europees és una població d'interès en el seu estudi, val? Des de la perspectiva acadèmica com a tal, però també, com veurem, també des d'una perspectiva pràctica, perquè d'aquests estudis també es poden derivar informacions que són
útils en el context de salut pública. D'acord? Bé, nosaltres el que hem fet, aquest projecte va ser iniciat, es van reclutar un total de 900 persones voluntàries donants de les comarques del Pirineu, i nosaltres d'aquestes vam seleccionar, per fer aquest estudi, un total de 435 persones que complien una sèrie de requisits, entre els quals era tenir els pares i els avis materns i paterns nascuts a les comarques del Pirineu. Simular una miqueta, vam fer allò dels 8 cognoms pirinencs, d'acord? Aquesta població de 435 persones és, en aquest sentit, una població èlit, és a dir, una població seleccionada perquè està entroncada, d'alguna manera, i és una representació de les característiques genètiques de la població, diguem-ne, autòctona del Pirineu, d'acord? En aquest sentit, el que vam fer va ser analitzar aquesta població mitjançant tècniques que no vindrien al cas en aquest moment, però de la qual vam obtenir informació de 800.000 llocs variables en el genoma. I d'aquests 800.000 llocs variables en el genoma vam poder extrapolar mitjançant tècniques bioinformàtiques fins a un total de 8 milions variables en el genoma. És a dir, tenim 8 milions de característiques genètiques analitzades en cada un dels individus d'aquesta població, amb la qual podem obtenir el que denominem un perfil genètic a un nivell molt precís. Aquesta informació obtinguda amb la població del Pirineu, el que hem fet és comparar-la amb les dades disponibles d'altres poblacions del món. En total, 75 poblacions del món, en les quals també disposem de la mateixa informació genètica. D'acord? A través, bàsicament, d'una sèrie de projectes que estan en marxa a nivell món que ofereixen aquesta informació de forma accessible a tots els investigadors. De tal manera, per tant, hem treballat amb aquests 8 milions de llocs variables en un total de 3.500 persones de tot el món, entre les quals estaria la població del Pirineu. Aquesta és una miqueta la representació, totes les poblacions que nosaltres hem estudiat, que hem incorporat en l'estudi, i l'hem comparat, hem fet la comparativa amb la població del Pirineu. D'acord? D'aquí obtenim informacions que ens diuen, home, hi ha informacions que ens diuen que les persones del Pirineu són europeus. Bé, doncs està bé, no està malament. Val? No tenim cap sorpresa, és evident, no anàvem a buscar sorpreses especials. Val? Si nosaltres analitzem la població del Pirineu, aquesta és una representació a la qual estan amb colors, que és la manera visual de veure-ho, els perfils genètics de totes les poblacions del món, i d'alguna manera, doncs, per exemple, vaja, no ho veig aquí, però les poblacions de l'Àfrica es caracteritzen per aquest color blau intens, les poblacions de l'Àsia per aquest color blau més claret i les poblacions d'Europa per el color verd, aquest verd intens. Doncs bé, la població del Pirineu, que seria la rodona aquesta gran que tenim aquí, doncs el 66% de les seves característiques són pròpies dels europeus i un 25% de les característiques són pròpies del que podríem dir l'Orient, és a dir, poblacions que venen doncs, de l'Orient, de la regió oriental. Després hi ha petites aportacions de característiques genètiques d'Àfrica, d'Àsia, etc. En realitat, si comparem la població del Pirineu, aquestes característiques, amb la població de la península Ibèrica, que seria el nostre referent, o amb la població del centre d'Europa, que també seria un problema, doncs la diversitat no és excessiva. D'acord? Ara bé, observem diferències. Aquestes serien les aportacions de la genètica en la població del Pirineu de les poblacions europees. D'acord? Amb aquest color més un verd així una miqueta estrany, els colors queden una miqueta malament, serien, fixeu-vos, com un 25% aproximadament és una aportació que ve del sud-oest, és a dir, de la península Ibèrica, un altre 25% ve aportat pel centre d'Europa, d'acord? I un altre 25% ve aportat del que seria el sud-est, és a dir, la Mediterrània, d'alguna manera, d'acord? Després hi ha unes aportacions en el perfil genètic dels pirinencs del nord d'Europa, una part important, i també de l'Orient, d'acord? Fixeu-vos, doncs, aquesta seria una característica. Què aspectes podem remarcar d'aquest fet? Hi ha hagut una dada, creiem, interessant que hem obtingut. Vaja, no vol passar. Sí. Bueno, aquesta seria la distribució de les característiques genètiques a Europa i fixeu-vos, el Pirineu està en una encrucijada. No sé com... en aquest punt, el tenim aquí, en aquesta regió, on
tenim aquests components de la península Ibèrica, de la Mediterrània, del centre. Val? Aquests són uns aspectes interessants. El que ha estat interessant veure, i això espero que es pugui visualitzar, aquesta és una gràfica en la qual es veuen les aportacions d'aquestes, de la península, del centre d'Europa, etc., en les diferents comarques del Pirineu. Si us fixeu, a la part de baix hi ha una representació de les comarques del Pirineu. Bé, què remarquem aquí? Doncs mireu, del que és el sud-oest, és a dir, de la península Ibèrica, majoritàriament, les comarques de l'oest del Pirineu tenen aquesta component, de manera significativa. I aquesta component va baixant a mesura que ens allunyem cap a l'est. És a dir, el Pallars té una component ibèrica, mentre que la Garrotxa té menys component ibèrica. I al mateix temps, la component del centre d'Europa és molt més gran en les comarques de la Garrotxa que no pas en les comarques... Seria, i això és una dada que volem interpretar correctament, seria algo així com pensar... A veure si vol passar... Perdó. No sé si és que tenim algun problema. Ah, aquí. Seria com pensar que l'aportació de la component ibèrica ha entrat per el Pallars, d'acord, i s'ha anat distribuint. L'aportació del centre d'Europa ha entrat per la Garrotxa, d'alguna manera, i l'aportació, que podríem dir, de la Mediterrània, de fet, s'ha distribuït d'una manera aleatòria per tota la volta. Bé, això és interessant perquè això ens permet correlacionar aquests perfils amb la història de migracions, amb la història de les poblacions del Pirineu, i creiem que és una dada interessant. És important veure com els perfils genètics són un reflex de la història de les poblacions, són un reflex de la geografia de les poblacions. No ho he comentat abans, però, per exemple, hi ha una línia divisòria clarament en els perfils genètics que és el Segre, és a dir, a la dreta del Segre, cap a l'oest, hi ha uns perfils genètics que són diferents als que observem a l'altra, a la banda de l'est. Això és important, perquè està posant de manifest que la geografia, que no és més que un element d'aïllament, d'acord, doncs està contribuint als perfils genètics. Això també pot tenir conseqüències, com veurem més endavant, ja que si aquests perfils genètics són diferents, també les conseqüències o els efectes que aquests perfils tenen poden ser diferents, d'acord? Bàsicament, aquesta seria el que podríem dir l'aportació acadèmica del projecte, que pot anar amb una projecció més endavant a un nivell molt més fi. Quina és l'altra aportació que esperem i que desitgem que el projecte ofereixi? És, sobretot, a l'hora de conèixer els perfils genètics de la població del Pirineu i, a partir d'aquests perfils genètics, podem fer unes prediccions respecte a la predisposició que aquesta població té a determinades malalties, d'acord? Perquè, d'alguna manera, no tot en una malaltia és genètic, però hi ha malalties que tenen una component genètica important i, per tant, si nosaltres sabem quina és la component genètica que afecta una malaltia i coneixem el perfil genètic d'una població, podem establir quins són els factors que en aquella població poden afectar en aquella malaltia. L'hem aplicat en dos aspectes fonamentals. Un és, per exemple, a les poblacions del Pirineu hi ha un dèficit important de iode. Les aigües del Pirineu tenen uns nivells baixos de iode, la qual cosa fa que les malalties relacionades amb la tiroides siguin prevalents en les comarques del Pirineu, i hi ha treballs històrics, d'acord? Hi ha molt de temps que s'està estudiant aquestes malalties. Bé, el que hem fet és veure quins són els perfils genètics de la població del Pirineu que es relacionen amb aquestes malalties, d'acord? I hem comparat els perfils obtinguts en el Pirineu respecte a altres poblacions, la població de la península Ibèrica, etc. D'acord? Els resultats que hem obtingut són interessants. Vaja, no vol passar. Ara, sí. Bé, aquestes tres gràfiques, una fa referència al hipotiroidisme, la de dalt a l'esquerra, l'altra fa referència al vitiligo, que és una malaltia de la pell que està relacionada amb la tiroides, i l'altra és el càncer de tiroides. Doncs bé, les dades que tenim, aquí veieu, el que es representa aquí és la proporció de la població que està en un risc alt o en un risc molt alt de patir aquesta malaltia. D'acord? Aquí teniu la població del Pirineu i mireu, en el context de l'hipotiroidisme,
A la del costat que tenim, la columna del costat fa referència a les poblacions mediterrànies, la de l'altra banda fa referència a la població de la península Ibèrica. Fixeu-vos com hi ha una certa disposició major a l'hipotiroidisme en la població del Pirineu, ho és també en el cas del vitiligo, com una malaltia que també està relacionada, i en el cas del càncer de tiroides també, respecte a població ibèrica o població mediterrània, la població del Pirineu té una component genètica que afavoreix o que pot contribuir a les malalties relacionades amb la tiroides. Aquesta és una dada que, des de la perspectiva de salut pública, és important. És interessant perquè permet disposar d'una informació que ens ha d'ajudar a dissenyar estratègies, etc. Una altra aplicació, una altra estratègia que hem seguit en aquest cas, i de fet és uns resultats que estan molt, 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 molt fred, vull dir, molt calents, acabats de fer, com aquell que diu, fa un parell de setmanes es van publicar els primers articles que relacionaven factors genètics amb Covid greu, és a dir, en el desenvolupament de la malaltia greu en els casos de Covid. Doncs bé, s'han identificat, en aquest cas, 8 variants genètiques que estan relacionades amb desenvolupar Covid greu. Doncs bé, donat que disposem de la informació genètica de la població del Pirineu, podem ara avaluar de quina manera la població del Pirineu té un factor de risc respecte a aquestes variants. Podem determinar quina és la freqüència que aquestes variants es presenten a la població del Pirineu i establir un risc a malaltia Covid greu en la població global. D'acord? D'alguna manera, aquest estudi ens permet, per exemple, aquí tenim una gràfica en la qual es veuen que per començar, hi ha dades, hi ha diferències, en alguns casos significatives, entre el perfil genètic associat a un Covid greu en les comarques del Pirineu. De tal manera, aquí està posada com a referència la Garrotxa, però, com podeu veure, per exemple, el Pallars i la Ribagorça tenen una menor disposició a Covid greu que no pas la que es troba en les comarques de la Garrotxa o les comarques del Ripollès. Si aquesta informació la comparem, per exemple, amb la població europea, de Centre Europa, que seria la gràfica de dalt de tot, o la població de la península ibèrica, que estaria a baix de tot, doncs també veiem com hi ha una gradació. Un altre cop, el Pallars, que és la segona, començant per baix, doncs té una menor disposició a Covid greu respecte a la població ibèrica o a les altres poblacions. Bé, si mirem les dades d'incidència de casos de Covid greu produïts fins ara en aquests moments, doncs resulta que la incidència de la Covid greu en el Pallars és significativament més baixa que la que es troba en les comarques de la Garrotxa. Per tant, òbviament, la contribució genètica al desenvolupament de Covid és una part d'aquests elements, però d'alguna manera és un element que podem tenir en compte. D'acord? És a dir, tenim la informació, si disposem de la informació genètica de la població, podem, a partir d'aquests estudis, extreure informació respecte al risc de la malaltia i, per tant, dissenyar estratègies de salut pública que ens ajudin. Hem continuat amb això. Això serien els casos de risc elevat o risc alt de Covid greu. I fixeu-vos, doncs, la península Ibèrica té un risc relativament baix, el Pallars-Ribagorça va pujant i és molt més alt al centre Europa. I fins i tot, si aquest estudi l'extenem a totes les poblacions de les quals, de tot el món de les quals tenim, aquest seria una gràfica en la qual el nivell de risc alt, baix o moderat per desenvolupar Covid greu en totes les poblacions del món. Fixeu-vos com una dada interessant és a les poblacions de l'Àfrica, que serien les que estan situades en aquesta banda d'aquí, doncs el risc de Covid greu és molt més baix que la resta de poblacions. I, de fet, això es relaciona amb una menor incidència que s'està observant a l'Àfrica. Mentre que, per exemple, les regions que correspondrien a aquesta part final, que és l'Àsia Central, la Índia, Indochina, Pakistan, aquesta zona, doncs aquí hi ha un major risc genètic a desenvolupar Covid greu. D'acord? Bé, aquesta és una informació que és interessant i que d'alguna manera es correlaciona amb les dades que tenim d'incidència de Covid que s'estan produint arreu del món i que pot ser utilitzada o pot ser tenir en compte a l'hora de dissenyar estratègies.
La mateixa aplicació, això és el mateix, simplement és el grau d'incidència de risc de Covid en les diferents regions. Fixeu-vos com Àfrica és molt més baix els valors, mentre que a l'Àsia Central els valors de risc de Covid greu són molt més alts significativament. El Pirineu el tindríem aquí, aquesta quadra, aquest rectangle. Fixeu-vos, doncs, dins d'Europa estaríem en una situació similar. Val? Val a dir que les regions del nord d'Europa és on més hi ha un risc genètic al desenvolupament de Covid greu. La mateixa estratègia es pot aplicar, i de fet l'hem aplicat, a altres malalties que van des de diferents tipus de càncers, melanomes, càncer de pròstata, càncer de mama, etc. És a dir, disposem d'informació del risc genètic a una malaltia, el podem aplicar a una població de la qual tenim el seu perfil genètic. I a partir d'aquí podem establir estratègies que poden ser d'utilitat per salut pública, d'acord? Que d'alguna manera és, òbviament, la justificació més important que des de la Diputació en la seva secció de salut pública ha justificat, doncs, que aporti i que ens ajudi a tirar endavant aquest projecte. I a la vostra disposició si voleu fer preguntes o qüestions. Moltes gràcies, doctor. Sí, sí, passem a les preguntes. Perdó. Jo, doctor, el que voldria saber és el fet que diu que el Pirineu són menys propensos a la Covid greu, sobretot el Pirineu occidental, doncs per què? Què és el que fa que siguin menys propensos a desenvolupar una Covid greu? No. Quin perfil genètic, quina fortalesa tenen per poder fer front de fet d'aquesta forma? El per què l'hauríem de buscar. D'alguna manera, per exemple, el que estem veient és que, per exemple, la població del Pallars, significativament, és una població que té una major variabilitat genètica respecte a les altres. Això ho podem justificar perquè és una població que ha experimentat l'aport de la península d'una forma significativa. Hi ha hagut migracions, hi ha hagut contribució d'una major permeabilitat en aquesta regió, d'acord? La qual cosa, aquesta major variabilitat genètica, com si algú no ho sabia, això de ser variable és bo. Quan més variabilitat es té, millor es pot abordar les estratègies o els reptes que es plantegen. O sigui, la diversitat és un element de potenciació de les poblacions, de les persones i de tot. I en aquest sentit, la població del Pallars, respecte a la resta de poblacions, és una població amb una major diversitat que probablement ha contribuït a donar-li aquesta opció. Ara bé, pensem, aquí, cuidado, no estem dient ara que el Pallars està lliure de Covid, ni molt menys. Vull dir, l'aportació genètica en el cas de la Covid és una part, en alguns casos petita, d'aquest element. Ara bé, és un element que si tenim la informació el podem incorporar en l'equació que ens ha de permetre fer accions de salut pública. D'acord? En aquest sentit jo crec que és important. És a dir, si ara tinguéssim la informació genètica de totes les poblacions de Catalunya, doncs podríem establir aquest tipus d'elements i dir, escolta, és més important, anem cap aquí, que aquí hi ha un risc genètic més important, o cap a un altre, que hi ha un altre, d'acord? Vull dir, una miqueta aquesta és la idea. Sí, quina part representa en el desenvolupament d'una malaltia greu de Covid perfil genètic? En el cas de la... no està estimat encara, no tenim dades, però pot ser una contribució que pot estar al voltant del 20-30% de tota la contribució dels factors que determinen. Val a dir que en el cas de... clar, el que nosaltres hem estudiat o hem utilitzat les dades és de Covid, de desenvolupar Covid greu, és a dir, no d'infectar-se, d'acord? D'infectar-se no està en aquest element, sinó que un cop una persona s'infecta, quin és el risc de que la seva progressió en la malaltia sigui cap a una manifestació greu, d'acord? En aquest sentit. Aquí pot estar això, al voltant del 20-30%, en alguns casos, 40% de l'aportació o de l'equació que defineix el risc per a una persona. Òbviament, hi ha factors d'edat, importantíssim, ho estem veient, d'acord? Hi ha factors d'altres tipus que contribueixen d'una manera important, d'acord? Però també la genètica també participa, i si tenim la informació podrem donar respostes en aquest sentit. Sí, doctor, li volia demanar si ens podia fer un resum perfil
dels resultats d'aquest estudi pel que fa a això de la Covid, pel que fa al tema de la Covid i la seva incidència al Pirineu. Sempre parlàvem, això sí, dels casos en què es pot agreujar la malaltia. Clar, sí, estem parlant d'això. A veure, l'aplicació d'un projecte com el nostre en el cas de la Covid, el que primer ens diu és hi ha diferències en els factors de risc genètics en les poblacions del Pirineu, en les diferents comarques, d'alguna manera, per tant, contribueix a conèixer millor què és el que hi ha. Respecte a aquestes diferències, el que observem, també observem una gradació oest-est en aquest risc, és a dir, sembla que el risc a Covid greu és menor en l'oest que no pas en l'est, d'acord? Hi ha aquesta gradació, i que aquest fet es correlaciona d'una manera adequada amb la incidència de casos greus que hem documentat fins a la data d'avui amb el cas de Covid per les comarques del Pirineu. És a dir, en aquest sentit, no tinc aquí les dades en aquests moments, però és més baixa la incidència de casos greus en el Pallars, al Turgell, que no pas Ripollès, Garrotxa. D'acord? Per tant, d'alguna manera, podríem dir que manera, aquesta contribució en els factors genètics, doncs sí, es reflecteix d'una manera, creiem que important, en les dades que disposem. Hi ha una quantificació d'aquesta major incidència en casos no, greus? No, perquè sempre, si t'has fixat, és comparativa. D'acord? És respecte d'una població respecte a una altra. No estem parlant, és un risc relatiu, d'acord? No és un risc absolut el que estem assignant, sinó és un risc relatiu. És a dir, podríem dir, pel que es veu, el risc que presenten les poblacions de l'oest és menor que el risc que presenten les poblacions de l'est. Això és el que podem dir. D'acord? Respecte a totes les poblacions, per tant, la població pirinenca... Respecte a la població, per exemple, de la península Ibèrica o del centre d'Europa, tenim un element de risc similar. No n'hi ha unes diferències importants, d'alguna manera. Val? Risc similar, quina part? La del Pirineu en global? La del Pirineu en global s'assembla, té un perfil de risc similar a la península Ibèrica i també el que podem observar en el centre d'Europa, amb unes diferències que no podem donar com a significatives. En però si posem el zoom, és quan ja però quan trobem... fiquem el zoom sí que podem veure doncs, que sí, que hi ha una gradació en aquest risc en les comarques del Pirineu. La qual cosa bueno, doncs és interessant i important, val? I que es poden incorporar en estratègies de salut pública a tenir en compte. D'acord? No hi ha més preguntes? Doncs agrair-vos a tots els assistents. Crec que ha sigut interessantíssim, de veritat, doctor, avui. Crec que és una aportació. A més, hi ha unes reflexions molt interessants, sobretot entre la relació que hi ha entre el perfil genètic, la història, la geografia... I crec que interessant també quan heu parlat de que la barreja sempre és bona. Heu dit que la diversitat és un bon element. Potser amb el món que vivim i amb els plantejaments polítics que apareixen a vegades, doncs justament és molt bo. Tan sols en acabar, voldria dir que acabo de veure ara mateix que el dilluns dia 15 segurament el Procicat, vaja, decidit el Procicat que el comerç, que s'obrirà el confinament comarcal i també pel que fa al comerç se permetrà l'obertura del comerç en cap de setmana. Crec que justament estudis com aquests és el que estan fent, estan aportant allò que necessitem per anar superant aquesta situació de pandèmia i arribar a la normalitat social que necessita aquest país. Moltes gràcies.